benvinguts. A continuació veurem el darrer tipus de les substantives. Només ens falta per veure les substantives de relatiu, que serien les que explicarem a continuació. Molt bé, anem a parlar del quart tipus, el darrer tipus de substantives. Ja en vídeos anteriors havíem vist les substantives completives, les substantives d'infinitiu, les substantives interrogatives. Anem a veure aquest últim bloc, les substantives de relatiu, que veurem que també té molts altres noms. Li podem dir subordinades de relatiu substantivades, substantives relatives, substantives adjectivades, adjectives substantives, les veureu de molts noms. En tot cas, nosaltres li direm substantives de relatiu, que és un dels noms més comuns, i en tot cas, fixeu-vos que totes comparteixen una cosa, que és la part de substantiva i la part de relativa, la part d'adjectiva. Per què? Perquè aquestes oracions en realitat estan a mig camí entre les substantives i les adjectives. Per això a vegades en diem adjectives substantivades, la inversa. És preferible dir substantiva relatiu perquè, com que es poden substituir per un sintagma nominal, en realitat són substantives, que és el que hem fet amb totes les altres oracions, les completives, les d'infinitiu, totes es podien substituir per un sintagma nominal, doncs aquestes també. Ara, què tenen de relatiu, què tenen d'adjectives? Doncs que són oracions introduïdes per pronoms relatius. I les adjectives, com veurem en el proper vídeo, són oracions que sempre van introduïdes per un pronom relatiu, o gairebé sempre. La diferència és que el pronom relatiu d'una adjectiva sempre té un antecedent explícit en l'oració i en canvi aquests pronoms relatius no tenen antecedents explícits. Aquests pronoms relatius tindrien un antecedent genèric que ha acabat perdent. Antecedent genèric, entenem per antecedent genèric la cosa, la persona. Per això podem substituir el pronom relatiu per la cosa que o la persona que. Ara bé, si poséssim això estaríem convertint l'oració en un adjectiu. Fixeu-vos. Qui arribi tard no vindrà d'excursió. Primer, jo aquest qui arribi tard el puc substituir per un sintagma nominal. Puc dir el noi no vindrà d'excursió o l'alumne no vindrà d'excursió. Per tant, com que ho puc substituir per un sintagma nominal, tinc clar que l'oració és substantiva. Per una altra banda, aquest qui, que no és un pronom interrogatiu, com sí que passaria amb les substantives interrogatives, sinó un pronom relatiu, fixeu-vos que jo en puc dir el que arribi tard, en comptes de qui, el que arribi tard no vindrà d'excursió. I aquest qui li puc afegir l'antecedent genèric aquest que hauria acabat perdent. Ningú diu la persona que arribi tard, diem el que arribi tard o qui arribi tard. Si li poséssim aquest antecedent genèric, l'oració es convertiria en una subordinada adjectiva. Per què? Perquè aquest pronom relatiu ja tindria un antecedent explícit en l'oració i perquè, evidentment, tot això es pot substituir per un adjectiu. La persona simpàtica no vindrà d'excursió. La persona irresponsable no vindrà d'excursió. Per tant, és una oració substantiva perquè es pot substituir per un sintagma nominal i de relatiu o adjectiva, diguéssim, perquè va introduïda per un pronom relatiu. Quina funció fa? Doncs com sempre, si ho substituïm per un sintagma nominal, hem de veure quina funció faria aquest sintagma nominal en aquesta oració, ara ja simple, perquè només conté un sol verb, i la funció que faci en aquesta oració simple és la funció que farà la subordinada. L'alumne no vindrà d'excursió, l'alumne fa de subjecte en aquest cas, per tant, aquesta és una oració subordinada substantiva de relatiu en funció de subjecte. I qui pot introduir una substantiva de relatiu? Quins són els pronoms relatius que les poden introduir? Doncs el què o el qui. Compte, aquest qui pot anar sol, el què no anirà sol mai. Si anés sol ja sabríeu que seria una substantiva completiva, en el cas que aquest què fos una conjunció. Fixeu-vos, sempre anirà introduïda o pels pronoms neutres o per al determinant. És a dir, el què, la què, els quès, les quès, allò què, això què, o fins i tot introduït per un tot. Tot això què, tot allò què, tot el què, tots els que, o tots els que, etc. I pot anar precedit de preposició o no. I en el qui pot ser un qui sol, diguéssim, o pot ser el qui o la qui, o tothom qui o tot el qui, i també pot anar introduït per preposició. Però aquí sí que el qui pot anar sol, aquí veureu que el què no va mai sol, sempre serà el què, la què, allò què. Els més típics és el què, la què, que introduiríem moltes substantives de relatiu, com veurem.
He posat una mica exemples de tot tipus, No em crec el que ha dit, no em crec això que ha dit, no em crec allò que ha dit, no t'oblidis del que ha dit, no t'oblidis d'allò que ha dit, no em crec tot el que ha dit, tot això que ha dit, tot allò que ha, tot el que ha dit, no t'oblidis de tot allò que ha dit. Aquí he posat un complement de règim verbal perquè anés introduït també per aquesta preposició, tinguéssiu també algun exemple introduït per preposició. I aquí amb el qui, ja sabeu, el qui pot anar sol, qui arribi tard no superar, com en l'exemple que veiem a la diapositiva anterior, no t'oblidis de qui t'ho ha dit, en preposició, el qui vulgui participar a la rua que ho digui, i podrà participar tot el qui vulgui, i podrà participar tothom qui vulgui. La policia sancionarà a qui faci esport durant el confinament. Fixeu-vos que alguns d'aquests es poden substituir també per aquest el que dèiem, el que arribi tard no superar, el que vulgui participar a la rua tal, i podrà participar tot el que vulgui, etc. I fixeu-vos que en aquest cas, que el qui seria de persona i el què seria més de cosa, tot i que també s'utilitza per persona, aquest qui i aquest què li podem posar sempre l'antecedent de la persona que, la cosa que. La persona que arribi tard, no t'oblidis de la persona que t'ho ha dit, no em crec la cosa que ha dit, etc. Molt bé, quines funcions sintàctiques poden fer les substantives de relatiu? O les substantives adjectives, substantives relatives, doncs totes aquestes: subjecte, complement indirecte, complement de règim, complement del nom, complement de l'adjectiu, circumstancial, atribut. En realitat poden fer moltes funcions sintàctiques, com veiem, i us n'he posat un exemple de cadascuna d'elles. El que fas és bo, fixeu-vos, això és bo, ho substitueixo per un sintagma nominal i és subjecte. Dona'm el que vulguis, dona'm això, dona'm el llibre, complement directe, per tant la substantiva de relatiu fa la funció del complement directe. Dona el llibre als qui es portin millor, dona el llibre als millors alumnes, a ells, per tant complement indirecte. Es dedica al que més li agrada, es dedica a la docència, complement de règim verbal perquè aquesta preposició a la demana el verb, dedicar-se a, per tant complement de règim. No té idea del que fan, no té idea de sintaxi, no té idea d'això, complementa idea, per tant complement del nom. Estic segura del que penso, estic segura d'això, estic segura del meu pensament, complementaria segur, segura, per tant a un adjectiu, és a dir, complementa l'adjectiu segura. Va anar al cinema amb qui va anar a Berlín, va anar al cinema amb ell, circumstancial de companyia. Això sembla el que no és, això sembla una altra cosa, és a dir, un atribut que s'adjunta a aquest verb copulatiu semblar. Estem parlant, evidentment, de les funcions sintàctiques que fan les oracions subordinades, tota l'oració. Ara bé, els pronoms relatius que les introdueixen també faran una funció sintàctica, és a dir, aquest què, aquest qui, aquest què, aquest qui, etc. Tots ells també faran una determinada funció sintàctica que ara veurem com es pot esbrinar. Hem dit que anaven introduïdes per als pronoms relatius què o qui, doncs amb antecedents com articles, pronoms neutres, etc. I aquests pronoms relatius sempre realitzen una funció sintàctica dins de la subordinada. I com puc saber jo quina funció sintàctica realitzen si no tenen antecedent explícit? És a dir, quan veiem les adjectives veurem que la funció del pronom relatiu la sé substituint pel seu antecedent explícit. Ara bé, si aquí no tenim antecedent explícit, com puc saber aquesta funció sintàctica? Doncs com que no podem substituir el pronom pel seu antecedent perquè no hi és en l'oració, el substituirem per l'antecedent genèric o, és igual, per qualsevol altre sintagma coherent en l'oració. Per exemple, la policia sancionarà a qui faci esport durant el confinament. No ho confonguem, una cosa és la funció de tota l'oració, per tant, la policia sancionarà els corredors, doncs aquests corredors seran sancionats, l'oració fa de complement directe, però tota l'oració fa de complement directe. Ara, si jo vull saber quina funció fa aquest qui, com ho puc saber? Com podem saber quina funció fa el qui? Doncs a qui faci esport durant el confinament. Em quedo només amb la subordinada, perquè ara vaig a veure només quina funció fa aquest qui referent al verb de la subordinada. Per tant, elimino tot el que hi ha en l'oració que sigui de l'oració principal.
em quedo única i exclusivament amb la subordinada. I d'aquest qui el substitueixo per qualsevol sintagma o per aquest antecedent genèric que dèiem que era la cosa o la persona. Per exemple, aquesta persona fa esport durant el confinament, aquesta persona, el noi fa esport durant el confinament, el corredor fa esport durant el confinament, seria un subjecte. Per tant, aquest qui és un pronom relatiu que fa la funció de subjecte, però no hem de confondre amb l'oració que fa tota l'oració respecte al verb de la principal. La policia sancionarà les persones irresponsables. Fixeu-vos, si la passem a passiva, les persones irresponsables seran sancionades per la policia, per tant, efectivament, això fa de complement directe, és a dir, que efectivament tota l'oració subordinada fa de complement directe. I el pronom relatiu de subjecte, com hem vist, substituint-ho pel sintagma nominal que vulguem. Analitzem una oració, que sempre és com acabem aquestes diapositives. En aquest cas, imagineu que us trobeu, com sempre us dic, en un examen o en una activitat que us subratllen aquesta oració. No t'oblidis del que t'he dit. I us demanen que digueu quin tipus d'oració és del que t'he dit i quina funció sintàctica realitza, evidentment respecte al verb principal. Primer direm que és una oració substantiva. Com ho podem saber? Doncs perquè a l'hora de substituir-ho per un sintagma veurem que se substitueix o bé per un sintagma nominal o bé per un sintagma preposicional. En aquesta oració, ja que va introduït per preposició, serà un sintagma preposicional. No t'oblidis de l'afirmació, no t'oblidis d'això. Per tant, claríssim, és una substantiva perquè es pot substituir per aquest tipus de sintagma. Ara, quin tipus de substantives? Home, ja si fem un recordatori de les que hem vist anteriorment, no serà una substantiva completiva, perquè fos una substantiva completiva aniria introduïda directament per al què, no introduït per un article abans del què, per tant no serà una substantiva completiva, no va introduïda per un infinitiu ni preposició més infinitiu, per tant no serà una substantiva d'infinitiu, no es pot convertir en una pregunta directa, per tant no serà una substantiva interrogativa, i veiem que podríem dir no t'oblidis de la cosa que t'he dit, i aquest el què, sempre el que la que introduirà una substantiva de relatiu. Per tant, serà una substantiva de relatiu introduïda per aquest pronom relatiu, una preposició més un article o un determinant més aquest què. Quina funció fa tota l'oració? Doncs, com sempre, la funció de l'oració la sabrem veient la funció sintàctica que fa l'element simple. Si jo dic no t'oblidis d'això, no t'oblidis de l'afirmació, veig que aquest sintagma preposicional fa la funció de complement de règim verbal. Per què? Perquè aquesta preposició de la demana el verb. Oblidar-se demana oblidar-se de. Per tant, l'exigeix el mateix verb, és a dir, que fa la funció de complement de règim verbal. En aquesta columna de l'esquerra, diguéssim, ja tindríem contestada la pregunta de quin tipus d'oració és, subordinada substantiva de relatiu, i quina funció sintàctica fa, complement de règim respecte al verb de la principal, evidentment. Ara bé, si també ens demanessin, ens encerclessin o ens marquessin aquest què i ens diguessin quina categoria gramatical té aquest què i quina funció sintàctica fa dins de la subordinada, doncs diríem que és un pronom relatiu, i aquest pronom relatiu, no t'oblidis del que t'he dit, no t'oblidis de la cosa que t'he dit, aquest pronom relatiu sempre, com tots els pronoms relatius, tindria una funció sintàctica. No podem saber la funció sintàctica d'aquest pronom relatiu substituint per l'antecedent explícit perquè no en té, per tant ens l'inventarem o posarem l'antecedent genèric que ha acabat perdent, és a dir, la persona que, o la persona o la cosa. Fixeu-vos, ens oblidem de l'oració principal, ara no la necessitem per res, ens quedem només amb l'oració subordinada, perquè aquest què fa una funció sintàctica respecte al verb de la subordinada, per tant ens podem oblidar de l'oració principal. Anem a aquest del que t'he dit i substituïm aquest del què per qualsevol altra cosa. Per exemple, jo t'he dit això, jo t'he dit tal cosa. Fixeu-vos que fa la funció de complement directe. Per tant, aquest què faria la funció de complement directe, seria un pronom relatiu en funció de complement directe. Que no us confongui aquest de, que algú pot dir, home, com pot ser un complement directe i va precedit per de? No, aquest de, compte, era el de que demanava el verb principal, no t'oblidis d'això, per això feia de complement de règim.
però dins de la subordinada jo, subjecte, t'he dit tal cosa és complement directe d'aquest verb transitiu. Per tant, seria un pronom relatiu que fa la funció de complement directe. Aquí teniu un resum de totes les oracions subordinades substantives que hem vist. Hem vist les substantives completives, les d'infinitiu, les interrogatives i les substantives de relatiu, i tindríeu una mica per quin nexe acostumen a introduir-se, quin tipus d'oració introdueixen i algun exemple. Sempre podeu pausar el vídeo aquí i mirar-vos-ho amb més deteniment. I això seria tot de les oracions subordinades substantives. I això és tot, espero que hagi quedat clar. Si teniu qualsevol dubte podeu preguntar en els comentaris. I en el proper vídeo ja passarem a un segon apartat de subordinades, que seran les subordinades adjectives o les subordinades de relatiu. Deixem ja les subordinades substantives que hem vist els 4 tipus que hi ha. Fins aviat.